L'Ajuntament t'informa. Òscar, que vas a fer esport? Sí, vaig a jugar a la petanca. És que jo estalvio energia fins i tot quan faig esport. Òscar, l'energia que has d'estalviar és la de casa teva. A casa també estalvio, no m'aixeco mai del sofà. L'altra energia. Barcelona promociona l'autosuficiència energètica amb el coneixement del teu consum i t'ajuda a estalviar. I com ho puc fer? Amb el web que ha creat l'Ajuntament, en què un assessor energètic virtual t'aconsellarà. Assessor energètic virtual? Perfecte, així no gastaré energia anant a veure'l al despatx. Trobaràs tota la informació a barcelona.cat/autosuficiència. Ah, molt bé. Estalvi energètic. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.